Bon vespre, autoritats, membres de l'ENTEC, patrocinadors i col·laboradors, candidats, benvinguts a l'acte de lliurament dels Premis Digitals ETEC 2017. Aquests premis volen reconèixer les empreses, institucions, entitats i persones de les comarques gironines que amb els seus treballs, amb les seves activitats, projectes i iniciatives estan contribuint en la difusió i en el desenvolupament de les TIC. En aquesta 11a edició dels premis, organitzats per l'Associació d'Empreses de Noves Tecnologies de Girona, l'ENTEC, s'han establert 10 categories, a 9 de les quals es podia presentar candidatura i una d'elles, el Premi al Referent ETEC 2017, el guanyador de la qual ha estat proposat per l'organització dels guardons. Estem molt orgullosos d'haver arribat a organitzar aquesta 11a edició dels premis, mostra de la salut del sector de les noves tecnologies al nostre territori, a les comarques de Girona, i us agraïm moltíssim la vostra presència avui aquí per celebrar tots junts aquest esdeveniment tan especial i tan important per nosaltres. Volem donar les gràcies als patrocinadors en aquest punt que han fet possible aquest acte. BBVA i Grup Simón Assessors, a les institucions que també donen suport als premis, la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Girona, l'Ajuntament de Girona, la Cambra de Comerç, FOEC i els nostres col·laboradors, EUMES, ERAM, Estudi FGH, Easy Promos, Playbrand i Desig Esdeveniments. Aquest any també volem fer un agraïment molt i molt especial a l'Ajuntament de Girona per oferir-nos la possibilitat de celebrar aquesta gala d'avui en aquest magnífic espai on som ara mateix, l'Auditori de la Mercè, per primer cop en la història dels Premis Digitals ETEC, en aquesta 11a edició. I agraïments també pels col·laboradors, dues de les escoles de referència en els seus àmbits, ubicades una a Salt, una altra a Girona, que hem volgut que també avui fossin presents en aquest acte com a mostra de la potència del sector tecnològic gironí. També en les branques, en aquest cas audiovisual, multimèdia i musical. Una d'elles l'Escola de Realització Audiovisual i Multimèdia de Girona, l'ERAM, i l'EUMES, una escola de música avançada i so formada principalment per professionals en actiu del sector amb la voluntat de consolidar i reglar la formació en producció musical que fins la seva creació es desenvolupava d'una forma independent. De la seva feina en tindrem avui una petita mostra amb la producció audiovisual i musical d'aquest acte. Seguint la filosofia dels premis, hem volgut que aquest acte estigui també present a la xarxa d'una manera activa i rellevant. I és per això que simultàniament s'anirà comentant tot el que vagi passant en aquesta sala, en aquest auditori. Esther Gené, de l'empresa Playbrand, serà l'encarregada de fer-ho i ho farà amb l'etiqueta, amb el hashtag Premis ETEC, que també us animem, els animem a utilitzar aquells que feu referència de l'acte a la xarxa. Si voleu connectar-vos al wifi, que és d'accés lliure, podeu fer-ho a través de la contrasenya que ens han facilitat, Mercè, amb M majúscula, .8412. Mercè, amb M majúscula, .8412. Una vegada fetes les presentacions, donem pas ara sí a la cerimònia de lliurament dels Premis ETEC 2017.
Amb tots vosaltres, amb tots vostès, el senyor David Martí, president de l'ENTEC.